La segona etapa ha estat la més llarga, tècnica i exigent d'aquesta cinquena edició de l'èpic Camí de Cavalls 360 graus. Els guanyadors del primer dia han repetit victòria i han consolidat la primera posició. En la modalitat de trail running, els campions d'Espanya Roberto Sancho i Diego Arroyo s'han avançat en 10 minuts als locals Àlex Urbina i Javi Pons. La història també s'ha repetit amb bicicleta de muntanya, avui però sense tanta emoció. Els també catalans Adrià Noguera i Ricard Calmet han travessat els primers la meta. Però atenció, que el binomi de Calamillor, format pels germans Toni i Esteve Pasqual, anirà a totes fins al darrer quilòmetre. Hi hem tingut dues punxades el primer dia i el segon dia, i bé, canviem el xip, però sempre sortim a voler guanyar. També ells poden tenir qualque foradada, qualque problema, o inclús poden acabar les forces, qui sap, però pinta de que no, de que tindran molt de gas. L'èpic acaba demà amb la tercera etapa entre Maó i Es Mercadal.